Hola, ja suposo que tots em coneixeu, sóc Josep Figueres i estem aquí a les roques mítiques de Sant Feliu de Codines. Aquí tinc Sant Feliu aquí al meu alcance, veig tot el Vallès, bueno, tot és molt maco això. Per explicar-vos una mica el funcionament d'aquest any dels Legends, com aniran al marcatge de zones. Llavors també us explicaré com anirà a preapuntar-vos a la categoria que us correspongui amb el full d'inscripció que hi ha a la web. Però primer comencem per les zones. Aquest any les zones estaran marcades amb una porta d'entrada que marcarà el número de zona i seguidament hi haurà una bandera groga que serà l'inici de totes les categories per la zona. Aquestes banderes grogues n'hi hauran dues, quatre, les que facin falta, que serà la categoria fàcil. Llavors, seguidament continuaran les banderes blaves, també les que facin falta per la zona, que serà la categoria ja una miqueta més difícil, que poder és la que s'apunta més gent. I finalment hi haurà al final de zona que hi haurà dos banderes vermelles que seran com aquestes d'aquí, les grogues, les blaves i les vermelles. I això serà al final de la zona pels vermells. O sigui, això vol dir que quan s'acabi el color dels banderins que esteu fent la zona, s'acabarà la categoria. Si és groc, els últims dos banderins que trobeu, passarà la roda davant per allà i s'acabarà la zona de grocs. Amb blaus igualment, i amb vermells sempre serà el final, que serà el tros més difícil. Això vol dir que els grocs només faran grocs, els blaus faran groc i blaus, i els vermells faran groc, blaus i vermells. Demostració zones grogues. Tu fas groc, oi? Saps? Comença la zona aquí, eh? Entre la groga i la porta. I s'acaba allà. Veus que hi ha allà els dos? S'acaba allà. Ja, espera, jo et diré com pots, eh? Com vulguis. Una vegada que la bicicleta ha passat a l'eix del davant, l'última fletxa groga, ha acabat la zona. Demostració zones blaves. Quan a l'eix de la roda al davant ha passat les últimes fletxes blaves, ha acabat la zona. Demostració, fletxes vermelles. Quan la bicicleta ha passat a l'eix del davant, les últimes fletxes vermelles, ha acabat la zona.